Doncs som-hi, benvingudes i benvinguts a aquesta segona edició de Versos vora el riu que vam començar l'any passat en col·laboració entre Òmnium Cultural del Berguedà i els amics de les colònies de l'Alt Llobregat. L'any passat ens vam estrenar a Viladomiu Vell i aquest any doncs, som aquí al Guixeró, a la Font de la Bauma, al costat de la Resclosa. L'any passat, els que veu venir, si us en recordeu, vam tenir música que ens va acompanyar tots els versos al darrere. Aquest any també la tindrem, la música, però la música que ens acompanyarà als Rapsodes serà la mateixa música del riu que el tenim aquí al costat. Entre lectura i lectura, avui tenim el plaer de que ens acompanyi el Pau Ferrer, que perquè els que no el conegueu, i si el coneixeu i no ho sabeu, és un crac, ja ho veureu, ens tocarà el cello entre recitació i recitació. Però abans de començar demanaria que l'Ignasi Montagut, que és el president d'Òmnium, que el Gerard, que ha vingut en representació de l'Ajuntament de Casserres, perquè aquells que veniu de fora i no ho sabeu, encara que això quedi prop de Porreig, és municipi de Casserres, i el Francesc Puig, que parlarà en nom dels amics de les colònies perquè facin la benvinguda oficial. O sigui que ja podeu pujar, ja, endavant. Bé, bona tarda a tothom. Soc el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Casserres, suposo que em toca fer una mica el paper protocolari, d'acord? Tres coses, primer agraïments i llavors dos comentaris. L'agraïment per l'organització, a Òmnium i als amics de les colònies, per celebrar actes d'aquest caliu, crec que està molt bé i per tant a celebrar aquest tipus d'esdeveniments. En segon lloc, l'espai verd, aquest que tenim al costat, que ens està envoltant, suposo que actes com aquest seria més lògic fer-los en llocs com una biblioteca o semblant, i doncs, escollir ambients com aquests crec que és una evidència de que la cultura al final no ha de ser l'espai on es fa, sinó la voluntat que s'hi posa. Per tant que avui, els que sou aquí, els que actuareu, els que recitareu, doncs jo crec que fer un ambient com aquest també denota cultura i també ens l'ha de fer créixer en altres espais, que no sempre s'encasilli la cultura en un concert o en una biblioteca, sinó també en espais verds com aquests que també és responsabilitat nostra cuidar. I segon, la llengua, la llengua catalana. Malauradament estem llegint últimament que ja està havent censura, ja està havent atac, a determinades regions encara més que aquí, per tant que seguim lluitant la llengua catalana, com deia abans, també ho hem de fer tots els espais, ho hem de fer aquí, ho hem de fer amb la família, ho hem de fer amb amics, ho hem de fer tot arreu on anem i a tots els municipis. Per tant que una altra mostra de l'acte d'avui també ha de ser aquesta lluita, aquesta voluntat, aquesta determinació de que el català segueixi viu i segueixi endavant. D'acord? I aquí acabo perquè els protagonistes avui han de ser els Rapsodes, per tant que els dono pas a ells i gràcies per assistir a tothom. Bé, en nom dels amics de les colònies avui em toca parlar a mi perquè així ens anem tornant. Estem molt contents de poder tornar a ser amb els amics de l'Òmnium Cultural organitzant una activitat en el marc d'una de les colònies que formen tot aquest rosari de colònies del que abans era el parc fluvial, i que és una mica el que nosaltres reivindiquem, el que es havia aconseguit des del parc fluvial i de posar en valor tot el patrimoni arquitectònic i també natural. Per això també té molt sentit, i com deies, de poder fer un recital poètic en aquest entorn natural, a vora del riu. Una altra cosa que podríem dir també, i que potser no la sabeu, és que la nostra seu social precisament és aquí al Guixeró. Per tant, estem agraïts també a l'Ajuntament de Casserres que es va fer aquest acord i tenim la seu social de l'entitat aquí a les antigues escoles. I també aprofito per fer una mica de propaganda de que ens aniria molt bé ampliar la massa social perquè encara som pocs, tot i que ja hem començat a caminar i hem fet unes quantes accions, ens sembla que amb un notable èxit, i que el que hem anat fent també us ha agradat,
però necessitem una massa social, massa crítica per poder seguir reivindicant el fet de les colònies i que són espais vius, com es pot veure, i com es pot veure cada cap de setmana, perquè cada cap de setmana hi ha activitats a les colònies, i reivindicar i posar en valor tot això. Moltes gràcies per haver vingut avui i a tota la gent que participen i res més. Bé, jo per acabar, donar-vos moltíssimes gràcies per assistir a aquest acte, l'Ajuntament de Casserres per seguir-nos l'espai, amics de les colònies, els de la Tecla, el Pau, que segur que ens farà un recital estupendo, a tota la Junta d'Òmnium que treballen intensament per poder dur a terme aquests actes i especialment al Xavi, que durant molts mesos va preparant aquests recitals i ja em va explicar ahir que amb el Vicenç tenen una idea de cara a l'hivern, o sigui que farem més poesia. Bé, com sabeu, a Òmnium i Òmnium Berguedà seguim treballant per la llengua, per la cultura, i vam fer un acte molt bonic al claustre de Sant Francesc. Hi havia rapsodes vinguts de fora, que fan poesia i reciten en català. I realment et fa vibrar quan veus que aquesta gent que ve de fora s'estima la llengua com ens l'estimem nosaltres. I la Ramona, que fa un treball excepcional amb ells, ens va dir una cosa que avui us voldria repetir en nom seu, i és: no els hi canviem la llengua. Quan ven gent de fora i ens dirigim amb ells, estan esperant que els parlem en català, perquè entenen que és la nostra llengua i és la que estimem. Per tant, us animo tots a mantenir el català sempre. Que gaudiu de l'acte. Gràcies Francesc, gràcies Gerard, gràcies Ignasi. I ara, abans que comenci a fluir la música i la poesia, com ja us he avançat abans, com que tenim una de les rapsodes que ens va una mica motoritzada, demano a tots els rapsodes que vingueu aquí davant, que farem la foto de grup primer, perquè així després, si algú ha de marxar més d'hora, doncs pugui marxar. I en acabat d'aquesta foto en fem una segona amb tots els de l'organització i després ja començarem, pel que hem vingut tots aquí, a escoltar música i poesia. Vinguen, Montserrat. I ara sí que comenci a fluir la música i la poesia. El Pau obrirà aquest any, que és el 50è aniversari de la mort del mestre Pau Casals, ens obsequiarà amb el preludi de les suites de Bach, que va ser una de les peces que ell va rescatar i que al Pau li hem sentit a tocar de memòria, li hem sentit a tocar quasi bé amb les mans a l'esquena i que segur que ens agradarà molt. I després, ja sense dir res, que comenci a fluir la poesia amb la Montse Butxaca, però de moment el Pau.
Molt bé, doncs bona tarda. Primer de tot, abans de començar, m'agradaria dir que estic molt contenta finalment de ser aquí, perquè tal com pintava la cosa ahir, estava molt malament. I en aquest sentit vull agrair molt al Xavier, perquè ahir quan el vaig trucar li vaig dir que no vindria perquè em feia molt mal i estava molt desmoralitzada, i em va dir, i tant que sí, i em va buscar la cadira i em va animar molt, i la veritat és que em feia molta il·lusió perquè tinc un vincle emocional molt fort amb la colònia Guixaró. Aquí a la Font de la Bauma els meus avis i els meus tiets eren d'aquí del Guixaró i aquí he passat els millors estius de la meva infantesa. Suposo que tots tenim algun lloc d'aquests una mica idíl·lics, no?, de la nostra infantesa, i el Guixaró és la meva i per tant doncs doblement contenta. Començaré, recitaré algun poema d'aquest meu darrer poemari que es titula Presagis, i començaré amb la cançó d'Esmolar i Tallar. I diu: esmola ganivets i calla, esmola les hores i els dies i calla. Guarda't les paraules per quan siguin imprescindibles i després talla, talla fi. Esmola altre cop ganivets, no diguis res encara i talla tot el que no t'has de menjar. Talla en silenci i deixa't fer un castell d'ossos a l'esquena i guarda't la sang per quan calgui dir qui ets, i mentrestant talla, esmola i calla, fileteja tot el que no t'has de menjar i esmola i calla, que tallar i alçar la mirada entre els mots i la carn crua és entaular un diàleg a mort d'ofici amb l'altre indemne que et celebra. Exorcisme. Havies oblidat el monstre, el seu esquelet incorrupte, l'òxid de la seva navalla, el tuf de relíquia antiga del seu alè, mentre pentina els cabells lluents de les nines. Havies oblidat el fred dels peus nus contra les rajoles, aquell pol·len descolorits de flors silvestres dins les ungles, les seves falanges llenyoses incardinant-se, soterrant-se al pou de les teves pupil·les com pedretes de riu dins el cor. Des de la indigència extrema vas aprendre a treure't dels ulls les restes del naufragi i dir al blanc aquell mal que no saps. Petita nina sense mans, només puc comptar amb tu per treure antics cadàvers de les golfes i salvar els ànecs de l'estany immaculat de la innocència. Maria. A tu, Maria, mare, dona, que tens nom perquè has parit home. A tu, Maria virginal, que has concebut sense plaer la carn sota la llei del pare. A tu, dona de sal anònima, que vas gosar de contradir la veu d'un Déu totpoderós. A tu, no nascuda, que ignores el rostre del monstre i no el temps. A tu, pobra Maria, filla plena de gràcia, anyella consagrada en la ira i en l'era de la desfeta, òrfana terra conquerida, úter saquejat a l'ombra de boscos en guerra. A tu, Maria, que seràs encara crit i silenci, la memòria de la derrota. A tu, mirall d'un pretèrit que es desescriu infinitament la pregària. I el darrer, que és molt petitó, que es diu Pell de muda. Prou d'alçar la mirada fins al ventre, d'inundar-se i de vessar-se, d'ofegar-se en el desguàs de clarors amniòtiques. Prou d'invertebrar-se i jeure en la molsa endèmica dels marges, de parir llunes elèctriques sobre les pedres, de florir en jardins d'hivern entre els murs de l'infortuni amb els braços en creu. Prou de ser pell de muda, roba neta. Gràcies. Gràcies. Que segueixi fluint la poesia amb el Jaume Molina. Bona tarda, us llegiré 3 poemes. Des de que et vaig regalar la guia de bolets, fruits i plantes comestibles silvestres, que ja no tenim sexe els diumenges al matí. Ara, ben d'hora,
Surt de casa amb el cistell sota el braç per avançar seriosa pel bosc. Reculls i recolectes, reculls i recolectes. Ara, els diumenges, ni fas l'amor, ni xafes bassals, ni espies els caus, ni bades sota un arbre, ni furgues la terra, ni alces la mà buscant el vent, ni trinxes fulles amb els peus, ni pares la galta al sol, ni jeus panxant l'aire a l'herba, com una bestiola, tota mansa. Només reculls i recolectes. Del bosc n'has après els fruits, però n'has oblidat la dansa. Aquell home que amb la bufeta plena passejava per un bosc del Pallars, com la bandera americana, com la Coca-Cola, com la indústria del Pokémon, el Real Madrid a Europa o els mateixos ABBA, té una història d'èxit. Perquè en lloc d'amagar-se darrere un arbre, es planta al mig del camí, es treu la minga i es posa pixant un toll, i fa dibuixets amb el raig, i crea bombolles, remou el fang, espanta unes mosques i riu, i riu. Aquell paio té una història d'èxit, la de l'home que torna a ser nen. Per acabar, hi ha milers d'hectàrees convertides en abocadors de residus incompostables. Hi ha costes amb aigües tornassolades per culpa del petroli, camps saturats de purins, glaceres només de roca dura. Hi ha desembocadures desfetes en el mar. Hi ha terres remenades, excavades, foradades, formigonades, enquitranades. Hi ha una illa enorme de plàstic enmig de l'oceà, on no hi creixerà ni una palmera. I això, tot això, fill meu, serà teu. Gràcies. Bueno, que flueixi la poesia amb l'Hermini Altarriba. Bé, jo llegiré Martí Pol, del llibre dels 6 sentits. Passo la mà pel llom de les muntanyes. Alço la pell del mar i toco el dins tèbiament acollidor de l'aigua. Apamo places i carrers i sóc el vent que molla tantes cines joves. Bec una embosta d'aigua en cada font i em rento els ulls en totes les rieres. Palpo l'escorça d'arbres seculars i faig empels en els plançons més joves. Tusto l'espatlla dels que passen. Tinc un gest de Déu per aquells que se'n van i un gest de benvinguda pels que tornen. Cullo grapats de terra i amb les mans molles de pluja els dono forma i vida. Escric a les cruïlles dels camins senyals secrets i xifres amb enigma i esborro rastres comprometedors damunt la sorra de totes les platges. Encenc, de nit, torxes pels navegants. Quan s'apropa el mal temps, brando campanes, però si cal, congrio tempestats amb un sol gest desmesurat i tràgic. Empunyo relles, fuetejo el vent, recullo xarxes, grimpo les vestides, hisso banderes, faig sonar batalls, afollo nius, disperso boira baixa, truco les portes, redacto pamflets, meno tractors, acompasso les danses, martellejo l'enclusa, faig, desfaig, obro, tanco, enderroco, construeixo. Lligo i deslligo, i fujo, i torno, i vaig, i vinc, i caic, però m'aixeco. I en acabat, deso de nou la pàtria, que és petita i l'estimo, en un racó resguardat i discret del guarda-roba. I torno al llit, on passo mitja vida, i reposo una mica i tanco els ulls perquè els records no fugin tan de pressa. Després, del llit estant, sol i enyorós, escric aquest poema. Perdó. I ara segueix fluint la poesia amb el Carles Cervelló. Perdona, Carles. Bona tarda, us llegiré 3 poemes del meu últim llibre, Les paraules perdudes.
Mira dempeus i sense por allò que encara t'envolta. Un llibre obert, un poema, el somriure d'un infant, la tarda mandrosa de dissabte, uns quants amics de debò. Una maleta plena, si vols, per seguir el teu petit viatge amb les mans obertes al món. Vull el teu nom, que ho és tot. La llum d'aquesta tarda, el repòs, la sorra blanca de la platja i el vent. Vull el teu nom i el que em dóna, la placidesa d'un capvespre al mar, les roques d'un penya-segat i la set. Vull el teu nom que m'allibera del jou difícil d'aquesta tarda d'hivern, de les cabòries d'un dia llarg i trist, de les pors que encara em corsequen. I per acabar voldria llegir un poema que ahir vaig llegir a Sant Francesc dient que era un poema que es feia realitat i avui torna a passar. Sovint imagino un lloc on recuperar les paraules, un espai diàfan i lluminós on retrobar allò que som. Lluny de màquines ensopides i estris de consum immediat, un lloc on presentar-nos nus, intactes, sense màcula, com la paraula que encercla el nom de tot allò que estimem. Gràcies. I seguim amb la música del Pau i després la poesia del Ramon Soler. Gràcies. Hola, doncs a continuació ara us tocaré una tarantela, que és una tarantela d'un compositor anglès que es diu Henry Squire. Espero que us agradi.
Bona tarda. Bé, avui sóc a casa meva, al Guixeró. Jo vaig néixer aquí. I abans que us expliqui el que vaig pensar que us podria recitar, que és que aviat faré 70 anys, doncs us parlaré dels 70 anys. Us diré que aquesta carretera que veieu que continua cap a Viladomiu es va fer l'any 1929, quan l'empresari de Viladomiu va comprar la fàbrica del Guixeró. A la vegada, també val a dir que al costat de la carretera hi passa la canonada d'aigua que ve del pantà de la Portella. El Guixeró va ser fundat el 1890 per la família Comelles i Cluet, concretament Esteve Comelles i Cluet, germà d'Antoni Comelles i Cluet, el filòsof que hi ha a la plaça de Sant Pere a Berga, i la van tenir des del 1890 fins al començament de la Primera Guerra Mundial. Aleshores, se la van haver de vendre degut a la crisi que va generar aquesta contenda i després la va comprar un empresari que era igualadí, que es deia Joan Prat Cellers. Aquest senyor la va tenir fins a l'any 29, quan se la va haver que tornar a vendre perquè un negoci que tenia a prop de Manresa doncs no li va funcionar, es va haver de vendre el negoci i també la fàbrica que hi havia hagut. Després la van comprar els Viladomiu, que va durar fins al 1989, que va tancar com a indústria fabril. Jo que ara us volia dir és el que normalment recito o bé explico o bé quan vaig als instituts. Per uns moments m'agradaria que tots vosaltres us situéssiu a tercer i a quart d'ESO, més o menys, aquella edat bona. A mi m'agrada quan els tinc allà al davant i tinc una vintena, i els dic que jo aviat faré 70 anys i els explico una miqueta què és tenir aquesta edat. Sí, jo molt aviat faré 70 anys, però jo no sóc vell. A mi només m'ha arribat la tarda, però tingueu molt present, jo no sóc vell. Vell és el mar, que normalment dorm amb tota placidesa, però de tant en tant treu la seva bravura. Vella és la lluna, que a la nit ens dona claror. Vell és el sol, que durant el de dia ens dona escalfor. Vella és la terra, que ens dona vida. Però jo no sóc vell, tingueu ben clar, a mi només m'ha arribat la tarda. Vosaltres, que sou molt joves, quan en veieu un de la meva edat, de la nostra edat, que ens cau alguna cosa a terra, ostres, ajudeu-nos, perquè quan no tenim una cosa ens en fa mal una altra i a vegades ens costa d'ajupir-nos a replegar el que ens ha caigut. Quan veieu que ens estem esbarallant amb un caixer automàtic o bé amb un dispensador de bitllets, doneu-nos un cop de mà, perquè nosaltres estem acostumats a parlar amb persones, no amb màquines. I quan us donem un consell, escolteu-nos, perquè us volem tot el bé del món. I no dubteu mai, sí, us ho dic a vosaltres, a tots vosaltres, no dubteu mai que jo no sóc vell, que a mi només m'ha arribat la tarda, però que aquesta tarda, no dubteu, un dia també us arribarà a tots vosaltres. Ja està. Moltes gràcies. Ara la Ramona Sáez serà qui us parlarà dels seus versos.
Bona tarda. El primer poema que us llegiré està inspirat amb els silencis feridors i es diu Parla'm. Parla'm dels teus somnis, de les fredes matinades i els difícils despertars, de les nits brunes, de les angoixes que t'han acompanyat, de les decepcions inesperades i dels plors amagats. Parla'm del temps, de la feina, de les notícies, de les tertúlies amb els companys, de les teves gestes, de l'amic que va fer-te mal, de les batalles lliurades, perdudes o guanyades, tant se val. Parla'm de la gent que estimes, de la que enyores, de la que has oblidat, de qui va fer-te feliç conèixer i de qui de tu es va aprofitar, de les relacions frustrades i de la mà estesa que et va ajudar. Parla'm del futur, del present, del passat, dels fills, de les vivències que t'han regalat, de les hores buides i dels records d'infant, de la llosa que és la consciència i de les pors al que vindrà. Parla'm de qualsevol cosa, malgrat sigui complicat. Tant és si són retrets o lloances, m'és igual, però parla'm, si us plau, parla'm. La veu dels teus silencis em fereix més del que pots imaginar. I per acabar, un poema de les arrels de Colònia. Jo sóc de Colònia. I es diu Pa amb vi sucre, pa amb oli i sal. Pa amb vi sucre, pa amb oli i sal, berenars d'infantesa, remembrança d'un temps llunyà, joia viscuda amb la innocència del qui tot just començava a caminar. Un món nou per descobrir i un grapat d'il·lusions per estrenar. Pa amb vi sucre, pa amb oli i sal, cridòria d'infants, el bosquet darrere les tombes, la font de la gota, la llera del riu Llobregat, un munt d'escenaris pels jocs inventats, alegria que restava aliena a la realitat que vivien els nostres grans. Pa amb vi sucre, pa amb oli i sal, sirena de la fàbrica, riuada d'uniformes blaus, telers, contínues matxeres, llargues jornades, petits jornals, tràfecs d'homes i dones, sotmesos al destí traçat. Pa amb vi sucre, pa amb oli i sal, generacions de gent de colònia, llars de portes obertes i de silencis segellats, enyor dels absents i d'un present que ja és passat. Records desats amb la memòria que irremeiablement al pas dels anys esborraran. Pa amb vi sucre, pa amb oli i sal, berenars d'infantesa, remembrança d'un temps llunyà. Gràcies. Em descuidava que flueixi la poesia amb el Francesc Puig. Hola de nou. Bé, es va plantejar amb aquest recital que hi havia d'haver algú que representés també de l'Associació dels Amics de les Colònies i em va tocar a mi. Llavors jo vaig tenir molt clar de seguida qui volia recitar, perquè jo no escric poesia ni acostumo a recitar-ne gaire, ja em perdonareu. Però vaig tenir molt clar qui volia recitar, que són dues persones que la major part de la seva vida va transcórrer a l'entorn de dues colònies. El Joan Alegret Güell, que era el meu veí, a Porreig és conegut, tot i que és un senyor que ara ja tindria més de 100 anys i potser els d'ara ja no se'n recordarà gaire ningú. Poemes d'una vida, el seu net va fer tot el recull dels seus poemes, i el mossèn Marià Ruiz, que va estar molts anys al capellà de la colònia Marçal, i d'Editorial Claret també es va editar tot un recull de l'any 60 a l'any 90, petjades pel camí. Del Joan Alegret he triat aquests dos, un que va escriure pel centenari de la colònia Pons, que va ser una gran festa que es va fer l'any 1980. 100 anys, màgica aventura, 100 anys de lluites i afanys, 100 anys que el batant tritura, que la pua fila i la llançadora no para. I ara, també, sola s'enfila i en el seu vaivé pel taler va fent la roba que ens dona el pa d'avui i demà. I això es prova, prou evident, que la llavor d'un fundador ha germinat,
esplendent, al peu del nostre Llobregat imponent, el riu actiu que brega i batega entre rec i turbina i després, lentament, camina vers l'esplanada del Prat. 100 anys d'il·lusions de 5 generacions, 100 anys de més lluites i afanys. Anem caminant, que el nostre destí és anar fent camí i anar fent carrera. Però sempre endavant i mai endarrere, perquè 100 anys no són ratlla de meta aconseguida, sinó la fita assenyalada d'altra ratlla de sortida. Oh, qui pogués arribar a la fita desitjada de 100 anys més enllà. I com ara, veure radiant i clara com serà la nostra colònia estimada. I un altre poema que es va inspirar en una bassa que alguns d'aquí sí que la recordeu, que estava al costat de la Font de Periques, que quan es va fer l'autovia doncs tot allò va quedar desfet. Doncs el Joan Alegret li va dedicar un poema a l'estany de Periques i es titula L'estany de plata. Rònec i fangós bessot de Periques, estany murallat de joncs i canyotes on fan son concert les verdes granotes, al cel, al sol i a les coses boniques. On hi rondinen negres borinots mentre dansen sedoses papallones. El cavallet de serp, moltes estones, passa i repassa tot fent-hi gargots. I quan arriba de la fosca l'hora d'encendre la llanterna de la lluna, el bessot és plata i espilla alhora. El degoteig de la font, a la vora, va deixant al seu cabdal, per fortuna, perles d'amor d'una verge que plora. I del mossèn Marià Ruiz vaig obrir el llibre, em va sortir aquest i em va agradar. A veure si li sabré donar el to que ell li volia donar. Si almenys en el silenci hi hagués la pau intacta i en la fredor dels ossos calma closa sens l'ensurt del record. Si el cap de la jornada fos el guardó dormir-nos per sempre amb quietud a dintre terra xuclant arrels de flors. Si l'ànima fos fum que s'esfilés pels aires endut a l'infinit, irresponsable, virolla dels estels. Si fos la consciència un arbre sols per l'ombra regat amb el desig irrefrenable del cor que sempre bull. Si fos l'instint, la llei que nostra sang governa i no la llei que ens manarà judici, com es viuria plaer? Has dit esborronat, seguint el límit. Ja està. És que clar, estem aquí tan posats amb el que ens descuidem aquí. Li hem de donar la paraula doncs, que segueixi la poesia amb la Lídia Canals. Molt bé, doncs jo llegiré 3 poemes del Josep Grifoll, de Casserres, i començaré amb aquest. Des que tu m'existeixes, tot existeix més. Se'n van de festa les ferides, els campanars toquen a vius, els dies laborables fan campana, les consultes dels psiquiatres són desertes, les condoneries no s'ho atrapen. Cada dia és primavera i els semàfors són daltònics a favor dels vianants. Es deixen barba els peixos, neixen poetes com bolets, fumar no mata, i fan rebaixes als supermercats de l'alegria i vaga les mentides. Als lavabos públics mai no hi falta paper higiènic, als ambulatoris no hi ha feina, el món es troba bé i fa olor de net, hiverna la tristesa. Romeu i Julieta s'han trobat al més enllà, plou cava, neven versos i els oms donen peres. Però de tots aquests efectes secundaris que existeixen des que tu m'existeixes, el millor és, sens dubte,
I perquè no té res de secundari, aquest, que m'existeixes. Merci. El segon. Cançó per a ser beguda. Entre les cames de la nit sacsejo els meus fantasmes. Mira en què m'he convertit. Jo sóc aquesta vella prostituta que folla els vàters públics per 2 rals i sempre es queda amb gana. Entre les cames de la nit, jo sóc aquest tros de rata que et ve a molestar com tu festeges i et tomba el cubat amb una gràcia formidable sobre la corbata. Entre les cames de la nit, jo sóc aquest mangui adulcorat que et roba el bolso i llença tots els teus carnets al vàter fins que perds la identitat. Entre les cames de la nit, jo sóc aquest boig que s'obre el cap contra la cantonada més pixada i esmolada del costat del bar i no s'adorm fins que el porteu a cosir el seny a l'hospital. Entre les cames de la nit, pujant a mà esquerra, pujant a mà dreta, pujant. I per últim, sé exactament on ets. La flor que més t'agrada. Amb quina mà et masturbes? Com es diu la teva mare? El plànol de les teves pigues. Quants queixals et falten? A quina hora et lleves? On tens més pessigolles? En què somies? Quins medicaments et prens? Les malalties que has passat, a què et dediques? El problema és que sóc incapaç de recordar el teu rostre. Te n'has anat i jo, sense adonar-me'n. Merci. Seguim amb la música del Pau i després seguirà fluint la poesia amb el Vicenç Tomajo. Doncs a continuació us tocaré música d'una pel·lícula que és bastant famosa, que l'ha compost Ennio Morricone i és Cinema Paradiso.
Gràcies, felicitats Pau. Molt bé. Gràcies per convidar-me de nou, gràcies per tornar a fer, per organitzar aquesta segona trobada aquí a les colònies. Jo també tinc l'anècdota que vaig viure molts anys aquí a Viladomiu Nou i passejava molt sovint per aquí davant. M'havien explicat, jo no soc fill d'aquí, però m'havien explicat que al mig de Viladomiu Nou i el Guixeró hi havia grans batusses, que m'imagino que el camp de batalla devia ser aquí, més o menys. Però m'imagino que ja no passa això. Bé, jo he triat dos poemes d'un grup que es diu el Pèsol Feréstec, que té la peculiaritat de que tots els components són poetes, els components d'aquest grup. Entre ells hi ha l'Àlex Tudó, la Maria Codina, el Gerard Segura, la Carlota Serraïma i últimament ha fitxat per ells la Maria Callís, que és la que ara fa de letrista, que compon les lletres. És una gran poeta. I jo he triat dos poemes d'aquest grup. El primer es diu... Té la curiositat aquest grup que agafa poemes, musica poemes d'altres autors com Ausiàs Marc i els fa a ritme de reggaeton, per exemple, o musica una tesi doctoral, agafa una tesi doctoral i li fiquen música. Doncs vaig a veure com són aquests dos poemes. El primer es diu Cançoneta leu i plana i diu: que no soc la veïna, que no soc una estranya, que no ploc pedregada, que faig i desfaig la corranda, que no soc una espina, que no soc mal pensada, que no et faig a mala cara, que ho dic tot, que no dic paraula, que no soc un oblit, que corro més lluny que l'espit, que callo i em menjo el desig, que calla i em fots al pit. Que visc, que no visc lluny d'aquí, que caic, que no caic terra endins, que tot es confon, déus i nits, que visc com l'espit, ja t'ho he dit, que no soc camí ral, que no soc tramuntana, que pugis amb mi al darrer cim, que pugis amb mi fins a l'albada, que no soc un morter, que pans i porrons i alegria, que em giro de cop i fot-me el temps, que calla collons i fes via. I el segon es diu Problemes i diu: els roquers porten tupè i els hippies porten melenes, els esquins van tots xullats, els secs porten tots bastons, els paletes duen fiambrera, els funcionaris perruques i tu només portes problemes. Les velles porten esclops, els jubilats porten gepa, els urbanos cotó al paquet i tu només portes problemes a la cara, a la jeta, tu només portes problemes, a la sorra, a l'herba, tu només portes problemes al davant i al darrere, tu només portes problemes aquí, allà, només problemes. Problemàtica, alguna gent fa acudits i d'altra gent fa poemes, tu només fots fàstic i fots pena, perquè tu només portes problemes, merders, saraus, batusses, mogudes, drames, angúnies, penes, treballs, pollastres, aris i bregues, conteses, litigis, plets, mogudes, samaus, xous, conflictes, follons, quefers, jaleos, lios i caos. Problemes, sí, problemes a qui t'entén i amb qui no t'entén, problemes, amb mi, amb tu, amb tots ells, problemes de totes menes. Gràcies. Flueix la poesia amb la Dolors Ripoll. Hola, bona tarda. Se'm sent? Sí? Val. Mira, jo us llegiré un petit text poètic escrit per a la meva filla Caral a la mort de la meva mare, la seva àvia. I diu així: com puc escriure 4 ratlles si jo de tu em faria un llibre? Aquests últims dies t'he observat, memoritzat i t'he cuidat agraint-te tot el que has fet per mi. Al donar-te la mà, m'empapava de tu, t'absorbia dins meu perquè et quedessis per sempre. Ha arribat el malson que he tingut durant anys.
Feia molt temps, massa temps que em preparava per això i tot i així no ho suporto. I no diré que has marxat per sempre, perquè no marxes, no te'n vas, et quedes aferrada a mi. Tanco els ulls i et toco, et noto, t'oloro, t'enyoro i et ploro. Noto que m'arrenquen una part de mi, una arrel gegant, una arrel sàvia, una arrel plena de llum que ens donava força a tots i en tot moment. L'Elna, la meva filla de 5 anys, em va dir: no pateixis, mama, l'Ava, quan es mori, serà una estrella del cel que brillarà molt. I tu em vas dir: sí, jo seré aquella estrella que brilla al costat del Pedraforca. Miraré el cel cada nit. N'hem passat de molts colors, em vas dir, recordant tot el que hem superat juntes. Explica'm coses de l'Elna. I vas dibuixar un somriure. La meva xicarrona, demostrant-me un cop més com m'estimaves. Cap al final ens vas dir amb la veu cansada per respirar: com costa morir-se. I vas afrontar amb valentia i serenitat l'última dificultat de la vida. T'estimo, àvia, et vaig dir, i t'ho continuaré dient cada dia. I ara seguirem gaudint d'uns versos amb l'Eva Sánchez. Hola, bona tarda, gràcies. Jo llegiré 2 poemes del Jordi Cussà. Són 2 dotzets que estan recollits aquí amb el poemari A3/4. Tinc l'ànima florida d'un centaure i el cos corcat de quan volia viure al límit foll del trontollar i el caure. Amb claus d'esclau faig veure que sóc lliure. Així visc plàcid com el bou que llaura els camps, perquè l'espera vol distreure i sols la terra oberta el sap complaure. Jo em crec només els núvols que em vull creure. Feliç quan glaça i quan es posa a ploure. No hi ha cap droga com pensar i escriure. Tinc rels i llucs, escorça i cor de roure, però encara em fon l'estiu del teu somriure. El riu somriu quan veu la font que plora, perquè el futur es buida la riera. El riu fa el viu, altiu, fins que s'enyora, i a trenc d'onada es dol per córrer enrere. La pluja esclata contra el temps de cara, la font voraç de cua d'ull la mira. La pluja, es diu, és una saba rara que tota musa viva atrau i inspira. Només la mar té un vers que no s'atura. És pluja, font, riera i riu alhora. I tot i així, quan l'hora és plana i pura, la mar, per un petó de sucre, plora. Gràcies. Gràcies. Que segueixi fluint amb el Toni Gol. Gràcies, Eva. Bé, bona tarda a totes i a tots. Gràcies també per convidar-nos en aquest marc incomparable que és aquesta colònia Guixaró. I avui ara també he pensat que també volia fer un record. La Dolors ara també ens ha fet un poema molt sentit, un poema realment molt emotiu, parlant d'una pèrdua. I jo avui volia dedicar precisament aquesta breu lectura a un gran amic, a una gran persona que ens ha deixat i que avui precisament hem fet el comiat. També hi havia en Ramon, hi havia la Ramona, que ens hi hem trobat, i que també té vincles, allò que diem que tot està connectat, doncs també tenia molts vincles i tenia moltes arrels també aquí a la colònia Guixaró. Estic parlant d'en Màrius Gorgs i Vilà,
que crec que va viure bastants anys aquí, tot i no ser d'aquí, i per tant volia fer dos poemes que els hi volia dedicar. Un en homenatge a la bondat del Màrius, un home que ha estat realment un exemple de vida, un exemple també, jo diria que de virtuts i d'alguna manera una gran lliçó existencial, no?, la seva vida. Per això aquest poema, el primer, que és un homenatge a la seva bondat. És un poema que el va escriure el que va ser Premi Nobel de Literatura el 1910 precisament, i que es deia Rudyard Kipling. Es titula Sí, és un sí condicional, i diu així. Faig la traducció simultània, perquè està escrit aquí en xinès, a veure si me'n surto. Va per tu, Màrius. Diu, si pots mantenir el cap sobre les espatlles quan uns altres el perden i et carreguen la seva culpa, si confies en tu mateix, malgrat que tothom de tu dubta, però malgrat tot, no tens en compte els seus dubtes, si pots esperar sense que et cansi l'espera, o suportar calúmnies sense pagar amb la mateixa moneda, o ser odiat sense donar cabuda a l'odi, i ni exalces el teu judici ni ostentes la teva bondat, si pots somiar i no fer dels teus somnis el teu guia, si pots pensar sense fer dels teus pensaments la teva meta, si el triomf i la derrota es creuen en el teu camí i tractes d'igual manera amb dos impostors, si pots tolerar que els brivalls tergiversin la veritat que has expressat i que sigui trampa de necis en la boca dels malvats, o veure en ruïnes l'obra de la teva vida i ajupir-te a forjar-la amb útils oscats, si pots fer un pilot amb totes les teves victòries i les pots llançar al caprici de l'atzar i perdre i remuntar-te de nou als teus inicis, sense que surti dels teus llavis ni una queixa, si aconsegueixes que els teus nervis i el teu cor siguin el teu fidel company i resistir malgrat que les teves forces es veguin minvades amb la única ajuda de la voluntat que diu endavant, endavant. Si davant la multitud dones a la virtut abric i si, malgrat marxar amb reis, guardes la teva senzillesa i no poden ferir-te ni els amics ni els enemics, si tots et reclamen i ningú et precisa, si pots omplir un implacable minut amb 60 segons de brau combat. Teva és la terra, Màrius, i els seus cobdiciats fruits, i el que és més important, seràs un ésser humà, fill meu. Kipling, per vosaltres, pel Màrius. Moltes gràcies. A veure si sóc capaç de fer pujar una mica això sense carregar-m'ho. El segon, que també dedico a en Màrius, és un poema del Toni Gol i que expressa el dolor de la pèrdua, no? El dolor que sentim quan precisament aquests éssers estimats se'n van i aquell mai més que fa tant mal, no? Però que intentem recuperar-lo a través de la memòria, a través dels records, a través sobretot d'una cosa molt important que sempre costa de trobar però que no podem perdre mai aquesta esperança de fer-ho, que és l'amor, no? Es titula Essència i diu així: rebrota la imatge d'aquell poema extraviat a la memòria, els matins daurats i aquell fred prenyat de primavera, la carretera que serpenteja vora el riu, que fumeja i avança i brilla com el mercuri. Reneix el foc que eixuga la roba xopa de pluja, la vida que s'obre com una flor davant nostra i aquell desig infinit de reverdejar eternament, any rere any, muntanya amunt, entre somnis i deliris amarats de nostàlgiques melodies que ressonen dins les estances del record. Emergeixen a l'horitzó les hores vives, els camins fressats que ens conduïen, amic meu, al futur feliç que enyoraven, els rius d'aigües clares i transparents. Avui rebrota el volcà que dormia sota les runes velles i poderoses del passat
I t'escric amb sang, amic meu, amb sang i amb dolor, amb el dolor amar de les pèrdues, amb la ràbia de les ferides profundes. T'escric amb llàgrimes de foc, amb el plor inconsolable del cor nu, amb la tristesa i l'alegria infinita dels poetes, perquè una cançó bella i terrible bressola la terra, amic meu, una cançó magnànima i cruel, poderosa i distant com les estrelles i els amors inassolibles. Retorna al clar de lluna, el viatge nocturn, l'astre invisible d'un desig etern, sense límits. I t'escric amb amor, amic meu, amb l'amor que perdura i fon, amb el caliu de la llum, el gel i les ombres de la mort. T'escric amb amor, amic meu, t'escric a tu, per vosaltres. Moltes gràcies. Que continuï fluint la poesia a la vida amb Xavier González Costa. Bé, jo us llegiré 4 poemes del Llençol Blanc, que és el meu darrer poemari, que potser alguns el coneixeu, però és un dietari que vaig començar a escriure quan va començar la guerra a Ucraïna i que el vaig haver d'acabar, perquè la pretensió inicial era acabar-lo quan s'acabés la guerra, i la guerra, per desgràcia, encara no s'ha acabat. Els poemes van des del 24 de febrer, que va començar la guerra, fins al dia de Sant Joan, 4 mesos justos, i alguns són imatges concretes de les hostilitats, que si els llegiu us poden recordar imatges de les que arribaven per la televisió, però n'hi ha d'altres que són només reflexions que jo feia algun dia que estava inspirat, com aquestes. La nit ha arribat de puntetes i m'ha abrigat amb el seu mantell d'estrelles. No l'he vist venir ni l'esperava, però sempre és agradable retrobar-te amb algú amb qui pots fer l'amor de veritat sense prejudicis ni expectatives de cap mena, perquè no ens devem res l'un a l'altre, i les factures són una literatura que no ens interessa ni ens ha estimulat mai gaire. La nit ha arribat, de puntetes, i hem fet l'amor amb cos i ànima, absolutament, sense por i sense complexos, i tan egoistes tots dos que només pensàvem l'un amb l'altre. Com el yonqui que es busca la vena amb l'agulla infectada d'una xeringa compartida, ens injectem una felicitat sintètica i adulterada que ens fa flipar cada vegada menys estona, però hi estem enganxats i la síndrome d'abstinència és insuportable. Amaguem les crostes als braços amb unes mànigues ben llargues i ho donaríem tot per una sola dosi, per una dosi més, per un altre bon viatge. Yonquis de vida, aquesta droga ens acabarà matant. Si ens miréssim al mirall sense maquillatge, potser no reconeixeríem el subjecte que ens hi aguanta la mirada. Som qui som o només som allò que la vida espera de nosaltres? 4 segles i encara tornem a Hamlet. I finalment, si els incendis s'apaguen a l'hivern, la pau s'ha de brandar quan no hi ha guerra. Però aquí seguim amb la vista clavada al malic i un present de 3 boles i 6 gustos diferents que se'ns fon al cap dels dits, perquè les orelles del llop ni les veiem ni les volem veure. Tinguem l'extinto punt i no oblidem la caputxeta. I ara ja, per acabar, ho tancarem amb la música del Pau una altra vegada, que ens tocarà 2 peces. Por una cabeza, que és un tango del Gardel que tots deveu conèixer, i finalment un regal que ens té preparat i que segur que ens emocionaran a tots. Moltes gràcies per haver vingut. Fins l'any que ve. Hi tornarem.
i si teniu una miqueta de gana, encara queda molt menjar, és a dir, que aprofiteu i així no haureu de fer el sopar quan arribeu a casa, que són 8:45 i ja es va fent tard. Vinga, moltes gràcies per haver vingut, ha sigut un plaer i el que deia abans, l'any que ve hi tornem. I la idea que abans deia l'Ignasi que havia sigut del Vicenç i meva és mentida, és d'ell, però ja veurem. Li podem copiar, sí. Vinga, adéu, gràcies.